Des del passat 31 de desembre, la nova convocatòria del programa La Garrotxa ha permès donar continuïtat un any més a la tasca del referent d'ocupació juvenil, molt consolidada a la comarca entre els joves que ho necessiten, així com amb tots els agents del territori que treballen amb joves en els àmbits formatius, laborals i socials. A partir d'aquesta figura tècnica, el programa ofereix orientació als joves i posa al seu abast els recursos més adequats en funció de les casuístiques personals i o socials de cada persona. A La Garrotxa, el referent juvenil és l'Àngel Serrat i és ell qui ens explica com s'ha anat desenvolupant la seva tasca en aquests darrers 3 anys. Les meves tasques són és informar, acompanyar i derivar joves, bàsicament entre 16 i 29 anys, acompanyar aquests joves a la transició de la vida adulta. Si comptem des de que va començar ben bé la funció el 1 de gener de 2019, porto 485 joves atesos. O bé és que estan en cerca de feina i tenen dificultats a l'hora de trobar feina, o altres que es volen formar perquè veuen que tenen un baix nivell formatiu i cada vegada el mercat laboral és més exigent i s'han de poder formar. Les dificultats en cerca de feina, sobretot els menors d'edat, que costa que els joves menors d'edat puguin trobar aquesta primera oportunitat d'entrar al mercat laboral. El tècnic referent juvenil que treballa a La Garrotxa atén els joves des de l'àrea d'ocupació Mas Les Mates de Dinàmic, l'oficina jove de La Garrotxa, l'Ideal i el servei de joventut del Consell Comarcal de La Garrotxa. Les maneres de poder accedir al meu recurs és o bé anar directament a l'àrea d'ocupació de Les Mates a sol·licitar hora, o bé anar al Consell Comarcal, o bé venir aquí a l'oficina jove de l'Ideal, o bé contactant per mi via telèfon, WhatsApp o correu electrònic, i llavors busquem una hora convinguda, matí i tarda, segons la meva agenda i la disponibilitat que tingui el jove. Un pilar molt important per a l'èxit del projecte és el fet que el referent d'ocupació juvenil treballa coordinadament i en xarxa amb altres agents del territori, com professionals d'ensenyament, de salut, de treball o serveis socials, per detectar les necessitats dels joves i crear un marc d'acció amb més garanties pels joves a l'hora de definir el seu itinerari professional. I la veritat és que ho valorem molt positivament. De fet, sabem que l'ocupació és un dels reptes que tenim, sobretot si ens centrem en l'etapa dels joves, encara s'accentua més aquesta necessitat de buscar mecanismes per facilitar el seu accés en el mercat laboral, i la figura del referent juvenil ens està funcionant molt bé a la comarca. Per accedir als serveis del referent d'ocupació juvenil, els joves han de tenir entre 16 i 29 anys.